Per tercer any consecutiu, els regidors de Cultura i Ensenyament Joan Manel Arrabal i Isabel Villafaina i també en alguns casos la regidora de Participació Ciutadana Elisabet Romero han visitat els alumnes de P5 de totes les escoles del municipi per explicar-los el conte il·lustrat Vallirana, quina aventura. Una iniciativa que té com a objectiu millorar el sentiment de cohesió i pertinença. Havíem trobat que als plans educatius de centre sortia una manca de pertinença al municipi per l'orografia que té Vallirana. Hi ha molts barris, llavors hi havia aquesta falta de sentiment de pertinença a Vallirana. Llavors va sortir la idea de fer aquest conte on a partir dels dos personatges, de la Valèria i el Silvestre, doncs, explica aventures i es localitzen diferents jocs interessants i molt coneguts del nostre municipi. Els nens i nenes gaudeixen molt de les aventures de la Valèria i en Silvestre i s'endinsen en els racons més rellevants del municipi, aprenent les seves tradicions i els punts d'interès que fan de Vallirana un municipi únic. En acabar, tots i totes reben un exemplar del llibre com a obsequi perquè el puguin explicar a casa seva. Bueno, això és pica pedra, no? És mica en mica, al final les aniran creixent, se sentiran cada vegada més involucrats a Vallirana, estaran en les entitats, participaran més en coses de poble. Aquesta és la idea, no? Que tothom faci Vallirana seu, no? I llavors, bueno, pensem, no? Que pica pedra en aquest sentit, al final tindrà els seus objectius i serà positiu.